Prospera Biotech i el càncer. L'Spin-off Prospera Biotech, nascuda de la Universitat Miguel Hernández d'Elx, ha fet proves reeixides de la seva primera fórmula destinada a disminuir els efectes de la dermatitis per radiació en pacients amb càncer, la quimioteràpia. Prospera Biotech, una empresa del Parc Científic de la Universitat Miguel Hernández, PCUMH, d'Elx, ha dut a terme un estudi pilot exitós per provar una formulació que redueix les molèsties sensorials per la quimioteràpia associades a la radioteràpia en pacients amb càncer. La formulació, anomenada PB07, deriva de la crema Oncapsisems, que reforça la funció barrera de l'epidermis mitjançant la neuromodulació. Durant l'estudi, realitzat a l'Hospital Universitari d'Elx, el 100% de les pacients voluntàries van informar de sentir alleugeriment de les molèsties amb l'aplicació de la crema, sense reportar efectes adversos. Segons la directora executiva de Prospera Biotech, Marta García Escolano, la radioteràpia és essencial en el tractament del càncer i gairebé la meitat dels pacients la reben en algun moment. La radiodermitis, una dermatitis per radiació, afecta fins al 95% dels pacients irradiats, impactant negativament en la seva qualitat de vida i adherència al tractament. En aquest context, trobar alleujament per a aquestes molèsties és crucial. L'estudi pilot es va fer en pacients voluntàries amb càncer de mama programades per rebre radioteràpia. La formulació es va aplicar dues vegades al dia a l'àrea irradiada des de l'inici fins a un mes després del tractament. El 100% de les pacients que van completar l'estudi van experimentar alleugeriment de les molèsties amb la crema i no es van reportar efectes adversos. A més, el 87% de les voluntàries van millorar la qualitat de vida dermatològica i el 80% va expressar satisfacció amb l'estat de la pell afectada per la radiació. La crema de Prospera Biotech es considera segura segons el doctor Carlos Ortega, responsable del Servei de Radiooncologia de l'Hospital General Universitari d'Elx durant l'estudi. L'empresa, promoguda pel director de l'IDROM, Antonio Ferrer, es dedica a aplicar investigacions en neuromodulació per desenvolupar productes que millorin la salut i el benestar. Actualment, estan buscant finançament mitjançant una ronda de crowdfunding per donar suport a assaigs de recerca i consolidar el seu model de negoci. El seu enfocament innovador se centra en el tractament de les pells sensibles a través de la neurodermatologia, actuant sobre les terminacions nervioses cutànies a nivell superficial. Properament estarà en el mercat Prospera, cura de la pell sensible de la zona perianal, no 601, formulació PB07 per a la cura de la pell sotmesa a radioteràpia, i Vulvisens, cura de la zona íntima femenina. Un article de Catalina Vidal Ramírez, farmacèutica, gerent de Biofarmacos. La informació presentada en aquest article no substitueix de cap manera l'assessorament d'un metge. Qualsevol menció en aquest article d'un producte no representa el suport dels objectius de desenvolupament sostenible a aquest producte.